Hola famílies. Bueno, el present vídeo anirà una mica en relació al que hem parlat una mica en els últims vídeos, ¿vale? Als últims vídeos hem parlat força sobre vídeos i d'altres tipus de publicacions sobre el tema de la pilota i com afecta una mica a, a l'estrès i com afecta que el gos pugui tenir uns passejos més, diguem-ne, més profitosos i que pugui tenir un passeig i un moment a compartir amb la persona de més qualitat, ¿vale? Amb la família i amb altres gossos. ¿Val? En relació a això, volia parlar també una mica sobre els parcs per gossos, ¿vale? I algunes de les gestions que es fan. ¿Vale? Bueno, normalment ja partim de la base de que no se'ls anomena com a parcs per a gossos, sinó que se'ls anomena o bé col·loquialment com a pipicans o bé com a zones de lliure circulació. Val? I bueno, com ja sabem, tal i com anomenem les coses, doncs tenen una repercussió i serà una mica el funcionament que tinguin. Val? Per tant, això, sota el meu punt de vista, seria un factor que ja hauríem de començar a canviar perquè tingui una altra definició, i si té una altra definició, perquè el nom també és diferent, llavors tindrà una altra funció i una altra manera, diguem-ne, de donar resposta a les necessitats que tenen els gossos quan surten de passeig. ¿Vale? Els gossos i les persones. ¿Val? Llavors, però sí que en aquest vídeo m'agradaria parlar una mica sobre la dinàmica que molt sovint es té i es manté en els parcs per gossos. Val? Una, que ja hem parlat en anteriors vídeos i tal, que és la pilota i tota, diguem-ne, la conseqüència negativa que et pot portar pels gossos. Això, malauradament, és molt freqüent que vas al parc i et trobes gent que va amb la pilota i que la seva manera de relacionar-se i de fer amb el gos és llançant la pilota d'una manera doncs, força constant i això, doncs, com ja hem parlat altres vegades, genera conflictes, és un focus de conflictes força freqüent i que a la vegada és un focus de conflicte que es pot evitar. Per tant, una de les coses que jo sí que, diguem-ne, penso i intento explicar d'una manera el més pedagògica possible és que les institucions, els ajuntaments i les institucions municipals puguin posar dintre de les seves normes d'ús dels parcs per a gossos, doncs, la prohibició, en certa manera, de l'ús de la pilota. Crec que això seria un avanç important per la salut dels nostres gossos i crec que això seria un factor fonamental, molt important, de fet. I, bueno, des d'aquí, doncs, qui vegi el vídeo i es vulgui sumar, doncs, bueno, es poden crear alternatives i històries per generar una campanya o el que sigui de cara a les institucions i fer que això fos possible, perquè és realment important que aquest tipus diguem-ne, de pensament i de visió en favor del benestar dels gossos arribi al màxim de gent possible i a les institucions, per descomptat. Val? Llavors, això és una de les coses. I l'altra de les coses que seria bo que la gent pugui començar a canviar, la gent, les persones, les famílies amb gossos que van als parcs per a gossos, és canviar una mica la seva dinàmica que tenen dintre dels parcs per a gossos
i evitar, a mesura del possible, les estones i el temps en què diguem-ne, hi ha una gestió de l'espai mitjançant que les persones es queden quietes, els gossos corren i a partir d'aquí, doncs, 3/4 del mateix. Sorgeixen conflictes que es podrien evitar perfectament i es donen dinàmiques molt estressants perquè els gossos no tenen un moviment que els acompanyi en el seu malestar i en l'estrès que poder estar patint, etc., sinó que es troben que els seus referents estan quiets, absolutament quiets, com qualsevol arbre que pugui haver dintre del parc, i que els gossos, quan es troben en situacions emocionals que es desborden i que no poden gestionar bé, una de les maneres que tenen de canalitzar això és a través del córrer i de la persecució d'altres gossos, etc. I això molt sovint acaba en conflictes totalment innecessaris i totalment evitables si incorporem una dinàmica de moviment per part de les persones, que és justament el que hem anat a fer al parc, que és passejar. Si tu dintre del recinte, sobretot si el recinte és gran, si és petit, ho complica, val? Però bueno, el concepte és que hi hagi un cert moviment per part de les persones, que tu pots anar xerrant amb una altra persona que coincideixes amb el parc, però en comptes de quedar-te quiet i mòbil, el que fas és generar un moviment, caminar. I d'aquesta manera s'eviten moltes històries d'una manera molt senzilla i molt eficaç alhora. Val? Per tant, en els parcs per gossos és important que les persones hi hagin estones que no es quedin quietes, que estiguin en moviment, que caminin amb una certa lògica i que vagin caminant. Val? Amb aquestes dues coses donaríem un pas important i una millora en la gestió dels parcs per a gossos. Després hi ha altres qüestions que s'haurien de fer, sota el meu punt de vista, i que té a veure amb l'immobiliari, el tipus de terra, altres històries que seria interessant poder abordar-les d'una manera, diguem-ne, profunda. Val? Però aquestes dues coses, no pilota i moviment per part de les persones, afavoriria que les persones, que els gossos, tinguin una opció molt més, diguem-ne, eficient del seu espai dintre i de les seves relacions i al cap de la vida, de les seves emocions, perquè quan un està desbordat i no sap què fer, doncs al final els gossos comencen a córrer i és un dels factors que hauríem de poder gestionar d'una manera eficaç, senzilla i que comportés benestar tant a persones com a gossos. Val? I bueno, res més. Per tant, si us ha agradat el vídeo i us sembla interessant i que la informació és útil, doncs, i el podeu compartir, doncs seria realment important perquè aquesta manera d'entendre la convivència i la vida compartida amb gossos doncs arribi a més gent. Així que gràcies i fins la propera.